Bueno, Xènia Benyac, impressionant, les eliminatòries 8-2, ara avui les semifinals 8-1, amb una solvència espectacular, guanyant les curses, 8-2, 8-1. Ens anem als 8 o al 7,99 o què? Ojalà arribar al 199, anem rascant centèsimes, però a veure si baixem ja, perquè d'una en una ja arribarem demà. Però bueno, a poc a poc. A la final tens una gran rival, no? Sí, clar, sempre. Menys la pobra Paula, que l'han descalificat, que em sap un greu, però bueno, l'atletisme és així, al final a vegades. Passen aquestes coses. Jo ja t'he dit que et dono l'enhorabona, passi el que passi la final, perquè el que has fet és brutal. I a més tens passaport per l'europeu. En l'europeu, tu t'has fixat en algun plantejament, en algun objectiu? Doncs jo vull passar semi segur, i a partir d'aquí és lluitar per la final. És un europeu, no és fàcil, així que no sé, el que surti. Estic d'acord, aquí és on estaràs. Doncs no t'entenc més, molta sort per la final, eh? Merci.